que va aconseguir guanyar per 2-0. Lleida partidàs de Luis Enrique, que estan ja molt, molt, molt a prop del play-off. Si guanyen la setmana que ve a Terrassa, matemàticament estaran classificats. Pluja d'oportunitats contra el Lleida i golaç de Jonathan Dos Santos. Quina meravella de canonada. Missil mexicà. Una de les poques pilotes que no va poder aturar Eduardo, que va fer un partidàs extraordinari, de matrícula d'honor, amb aturades sublims. Va tenir menys feina Oier Olazabal, tot i que aquí la pilota va anar al travesser. Bons detalls de qualitat de Nolito, de Víctor Vázquez, de Sergi Roberto. Partidàs, sobretot a la primera meitat del Reusenc. Nolito en marxa, de tots els jugadors que li surten al pas, fa la passada per Nolito, i Nolito que es torna a trobar amb Eduardo, el millor jugador de Lleida. Una i altra vegada aturava les rematades d'un Barça Atlètic que no parava, no es cansava de crear oportunitats. Una nova parada d'Eduardo, i no són repeticions, són més ocasions. Ara tenim a Benítez trobant-se de nou amb el mateix porter de Lleida, amb la samarreta groga, fent aturades de cine. Segurament el millor porter que ha passat pel Ministeri. Impressionant, Eduardo Pérez. Atenció a aquesta jugada, Nolito, amb molta habilitat, se'n va per la banda, cau al terra i l'àrbitre no xiula penal. Al nostre entendre, penal força clar, perquè el desequilibren. De nou Nolito marxa i acaba amb una jugada molt similar a l'anterior, que acaba en gol. La rematada de Jordan Soriano, possible fora de joc de Nolito, però en aquest cas l'àrbitre